¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23. Com va la marxa? Estem bé, molt, que m'alegre. Sí, m'ho diuen pel carrer, això, que veig el programa este Joaquín que fa el concurs, te les haig a fort de meravella. Jo me les sé totes. Què fas que no vens així a participar? Home, santa dona, t'apuntes en la teua agrupació, en la teua falla. Ah, però és que tinc mania que igual jo allí en el plató me faci nerviós. No, però si això és com si estiguem en casa, és que estem en una quadrilla d'amics, això és una meravella, fem un cafenet, així tenim un xarrau, s'està de meravella, s'està molt bé, t'emportes uns regals per a casa, si això, això, està molt bé. I tu què saps? Coses de la Safor, les coses nostres, sempre hi ha rivalitat, sempre hi ha aquell pic, aquella cosa, qui guanya, qui no guanya, no és important. Hi ha un dia, el Baron de Coubertin, este que dia que l'important és participar. Lo bo és guanyar. No, home, no, que sempre queda bé passar-ho bé. I sobretot quan hi ha aquesta rivalitat fallera en este tram de temporada, això està que pega un tro. El món de les falles, sempre hi ha molta competitivitat, però de bon rotllo, fair play, fair play. La representació fallera d'avui és de lo bueno, lo mejor. De lo bueno, lo mejor. Cada un se falla, defensa lo d'ell. Però mireu, mireu, per favor, enxufa Estrugo, però mira, ira si és bonico este plano. Ira si és, i si n'hi ha artistes així de categoria. A veure si a la banda esquerra, aquestes icones que van totes ataviades, així en el polar, tenim que advertir-vos, de veres, fa molta calor així en el plató, però en el polar esteu molt templades, molt reboniques. I l'escut que les porten és l'escut de la seva falla, que és Sant Nicolau Mosquit. Falla Grauera per antonomàcia. Boniques, esteu bé? Molt bé. Relajeu-vos, això és com... De veres, és que de bon rotllo. Anem a passar-ho bé. Moltes preguntes són del món faller, de la vostra falla. Aneu a quedar de categoria. La gent em diu, ai, és que no sé si quedaré bé. Mireu-les, com no van a quedar bé? Ja estan quedant de meravella. Mira això, les tres gràcies. Ja estem aquí. Ella és Sabina. Com va la marxa, Sabina? Sabrina. Ai, Sabrina, deixa'm que posi la R, sí. Sabrina, molt bé. Sabrina, tu què fas en la falla? Uf, de tot un poc. Sí? És multibanda, tens molta feina. No. De què t'encarregues? Enguany estic en l'àrea de comunicació i formo part de l'executiva de la falla i ajudo en tot el que podem. Àrea de... Ojo, un momento. Àrea de comunicació. Això és nou, eh? És novetat. En les comissions hi ha aquell departament de comunicació, dir com Sabrina. La jefa. I vos comuniqueu bé en la falla? Hi ha bona comunicació? Intentem, almenys que tots els fallers puguen assabentar-se de totes les coses que n'hi ha dins de la falla, quan necessitem convocar-los per a que vinguin a fer cavalcada, que en este cas ara estem a tope en això, qualsevol acte, qualsevol coseta, ja que tenim ara WhatsApp i Facebook, Twitter i tot això, doncs aprofitar-ho i explotar-ho un poquet. Esteu a l'última en comunicació. S'intenta, s'intenta. Departament de comunicació en les comissions falleres. Serà bonic, o sigui, clar, com en la vida. I mare? La meva mare què fa? Mare fa el que pot. El que pot i el que em deixen. Ells em criden, jo vaig. Un torbellí, no me digueu que no. És una energia... Bueno, s'intenta, però es fa el que es pot. Tu què fas, mare? Es ajuda en el que em demanen, jo estic ahí. Fa el que em demanen. Puc contar un detall personal, una cosa personal. Puc contar una cosa... Ja veurem, què és el que vas a dir. Des de començar estem així, els preparatius, això, este plató, uah... I en si a mare ve i trau del bolso el perfum, fa xap,
xap, xap. Diu, paixir en la tele, ben perfumat, de maravilla. No fa olor, jo sé que no m'oloren, però jo estic tranquil·la. Armes de mujer, claro. Sí, sí, jo t'entenc. Així no estic més tranquil·la. Correcte. Vaig a per vosaltres. Sí, de bon rotllo, de bon rotllo. Molt bé, mare. Ui, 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 anem a riure, anem a passar-ho. Sí, això és lo fonamental, passar-ho bé. I Paqui? Pues lo mateix que mare, som una espècie de comodín per a falla. Si fem falta estem ahí per lo que, calga. Se vos crida, ja tot el món sap que teniu una ajuda, una mà sempre per a lo que faça falta. Carrejar, sí. Carrejar, posar, posar, fer faena, munt i avall, ajudar en els xiquets. Fer xocolate, lo que mos diren. Fer xocolates, jo vos deixaré el telèfon, no? Eliseu, també, així. Este any l'han fet vosaltres, eh? Este any, sí. Amiga. Bueno, i diverses més. Diverses més. Entre 4 o 5 l'han fet, però pel dia Sant Antoni. Jo portaré els bunyols, sí, d'això. Ah, però si saps fer-ne, necessitem algú que sàpia fer-ne. Un bunyolero. Jo anava a comprar-los en bunyoleres sense fronteres i així. Ara, pues, ja sabeu. Llavors, jornal, jo vaig en seguida, eh? No, és de Baez. Ah, exacte, és el que té la falla. Bueno, que vaja molt bé, Sant Nicolau Mosquit i del Grau. Ens n'anem a la barria de Cris Rei, barriada tradicional, també. I en una falla que escolta, que pega un tro, tenim una representació de la comissió fallera, que són Domingo, mireu-lo si és templat Domingo i alt, i sa mare lo contenta que està en ell i tota la família. Quasi, quasi. Domingo, com va això? Molt bé. Tu què? Jo estic en la delegació de festes, o sigui, mos encarreguem jo del quasi tema. Que mirant-te un poc a la cara dic Domingo festa. Ai. Domingo es li han encomanat el tema de festes. Exacte. I en festes en la falla de Crist Rei, que és el més destacat, el que més feu en la... A part de tots els actes oficials, pues, les festes que preparem nosaltres, com Sant Joan, Festa Vicenca i demés, entonces ahí estem preparant i muntant. Per que traure... feu bones fideuàs, també. Tinc sí, m'han dit que fan una fideuà nocturna molt bona. Fideuà nocturna molt agradable, sí, sí. Molt agradable. Bé, bé. I Noelia, què fa Noelia? Què tal? Com estàs? Hola. Jo estic a l'executiva, sóc la delega de xocs de la falla i, a més, la dona del president. Ojo, càrrec honorífic, la senyora presidenta. A sus pies, senyora presidenta. Delega de xocs, vull dir-te que pensava que en les falles era el truc i avant. No, ja també hi ha altres xocs. El bac. Ah, correcte, truc i bac, molt bé. Podem deixar de costat el bac. No. Estan les dones molt entregades. Donant-ho tot, però donant el bac. Tot. Efectivament. Sí, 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 sí. Efectivament. Che, vés-te, vés-te, que es mantinga la tradició del bac. Encara que el truc... Tu eres trucador, Quique? Sí, una miqueta, sí. Sense voler, sense voler... Vas enganxant-te i... Estàs enviscant, estàs enredrant-te una cosa per l'altra. Després de la cabalgata, una truqueta sempre va bé. El de Romer. Sempre. Tu què fas en la falla, Quique? Jo soc vicepresident i estic en, soc també el delegat del teatre. Que per cert, este any, o sea, el dia 13, divendres, a les 10:30, tenim l'obra allí. A tot el que vulgui vindre, estem allí. Altament recomanable cita obligada, és més, diria jo. Perfecte, sí, sí. En el Ligorio Ferrer. Molt bé, Quique, que vaja molt bé. Sort per als dos equips. Vinga, va. Anem allà. Preguntes per a la falla Sant Nicolau Mosquit. De la vostra falla, cosa així per anar entrant en calor. Quin és el color? Pregunta, va començar fotent. Quin és el color del vestit que va lluir la reina de la falla infantil de la vostra comissió el dia de la presentació de la fallera major infantil de 2015? Pista. Coincideix en el seu cognom. Ha dit infantil. Roig. Ha dit infantil. Roig. Roig, mare, efectivament. Clar, roig. Este tan bonico que lluïa l'etiqueta. Correcte. Molt bonico, color roig. Ai, menys mal. De veres, no en cregueu quan dic que són fàcils. Pare que jo ho faig aixina com si fora. Però és que no és... Ah, jo li poso aixina, però ja... Molt bé. Roig. Roig perquè és de cognom ella, Roig, no? Sí. La xiqueta, com li diuen? Carmen Roig. Carmen Roig. Veset, però la família Roig, la xiqueta Carmen, que estava aixina de guapa. Quin artista faller s'encarregarà de realitzar el monument gran de la vostra falla? Alfred Bernat. És bon xicot? Molt bon. És complidor? Molt complidor. És bon home? I la dona també. Feiner, la dona també. Ja fa anys que vos fa la falla? Prou. De categoria, molt bé. Estupend. Resposta correcta. Diu que ja 5è any consecutiu vos fa la falla. Alfredo Bernat, molt bé, el senyor Bernat, que estarà treballant ara... Tot el que no li cap, efectivament, en el taller. Tercera pregunta, en quin mal nom, i en este cas no és un bon nom, és un mal nom, anomeneu a la comissió veïna en la que compartiu barri? La falla Grau. Cagalló. Això la sabem totes. Però això ja és famosa, és que no ho diguem, ja... Bueno, de quan en quan es diu alguna vegada.
En cariño. Sempre en cariño. Eixos de la falla del cagalló, tot el cariño, dic. No, de bon rotllo. Sempre en cariño. De bon rotllo. On va néixer aquesta manera de numerar els veïns? Pues jo no sé si és cert el que vaig a dir, però n'hi hava certa rivalitat, ja fa molts anys, un poquet. I des de la falla Cagalló nosaltres ens diuen Mosquí perquè teníem al costat la Marchal i quan ells tenien la depuradora al costat nosaltres vam dir Cagalló. Crec que va per ahí, però no puc dir... Si no, Nevero, ben trobat. Està molt ben tirada, efectivament. En Carillo, Falla Grau, ja sabeu, vos diuen aixina... Què li anem a fer? Però és per una qüestió... No, grans persones... No, era per l'olor de la depuradora. Però tot. Sempre en Carillo. Però clar, estaven en la depuradora, d'ahir ve la cosa. Molt bé. Qui... Quan vinguin des de la falla, la falla Grau m'ho diran. Pobrets. Qui protagonitza el curtmetratge d'enguany anomenat Delirium? Liliana. La nostra fallera major. Del 2013. Ah, bueno, Liliana. És la gran prota de Delirium. La presentem als Goya o què? Jo tinc alguna amistat. Voleu que ho intentem? Va molt bé, eh? Sí. Liliana Requena. I ja no es queda de res. Ah, molt bé, fallera major. De Gandia en el 2013, en Delirium, us farà quedar bé? Molt bé. Primera figura, eh? Liliana, ojo. Pregunta número 5, que enguany formeu part de la tercera secció. Digueu-nos almenys dos falles en les que compartiu secció. Temps, per exemple... Elíptica. Elíptica és la tercera. I Marquès de Campo, pot ser. Home, pot ser, però igual no és. República Argentina i Marquès de Campo. Ui! Que mal. Quines dit antes? Elíptica i Marquès de Campo. No. República Argentina. És que m'ha confundit. República Argentina i Marquès de Campo. A veure com has dit antes. Pues Marquès de Campo i Serpis. A veure, com has dit antes, com? Vale, deixem... La que has dit antes, quina és? Marquès de Campo. No, la grandes. República Argentina. Sí. Vale. I Serpis. Bien, exacte, correcte. Vale, va. Ara posem. M'amareja jo. No passa res. Marquès de Campo... És que enguany em balla molt, amunt i avall. A més de veres, eh? Sempre estar a l'última, en quina falla ha pujat o baixat de categoria... Enguany ha sigut un poquet especial. Realment és un poc embolic. Molt bé, correcte. Alguna més? Elíptica, Serpis, Mercat i Escola Pia. Quin premi de monument va aconseguir el vostre monument infantil l'any passat? Tercer. Segon. Ui, que mal, eh? L'any passat no van dir. Sí, l'any passat van pujar a uno. Segon, no? Pues segon, si mare diu segon... No, mare no diu res, mare no diu res. Diguem un 3-3. Segon. Què dius tu, Sabrina? Tercer. Ah, tercer, no? Correcte. Tercer premi. Jo no sé què ha de ser. Este monument tenés de cuiner tan xulo? Sí. Ah, molt bé. Tercer premi de secció segona, efectivament, d'infantil. Molt bé. Està la falleta de la falla Sant Nicolau Mosquito. Que fallo. El teu mos mata. Home, és que recordar-se de tot no és fàcil, no és fàcil. Barri Adacri Rei, anem amb les preguntes. Vinga, va. Com s'anomena... Comencem complicat, esta la comencem difícil. Anem apretant, anem apretant. Com s'anomena la companyia teatral de la vostra falla? Ahí, si la tiren difícil. Ahí, Pebre Teatre. Per què? Pues mira, va ser un nom que us va agradar. Ahí, Pebre Teatre. Ahí, Pebre Teatre. Estem veient un cartell teatral... Esta és l'obra d'aquest any. ...de l'elenco. Trencadís. Bona gent, eh, en l'elenco. Sí. Molt bona, molt guapa, eh? Allí, guapa, sí. Molt artistes, molts artistes. Trencadís és l'obra d'enguany, Allipebre Teatre. Molt bé, sí senyor. Perfecte. Eixa de la barba i el bigot, no sé qui és. No sé. Segona pregunta, enguany esteu en la secció segona de les falles de Gandia. Digueu almenys 3. No? Són moltes? Roig de Corella... Que estan en la segona secció. Marquès de Campo. Marquès de Campo. Jardinet. Jardinet. T'han dit 3, ja. Ja han dit 3, perfecte, molt bé. Correcte, correcte. Doncs poques me falten. Museu Faller i Venir Pescar. Venir Pescar, sí. Muy bien, muy bien. De la segona secció d'enguany, en les falles de Gandia. Molt bé, molt bé. Enguany m'han dit que desfileu la comissió número 20. Sí. Correcte. Però quina falla desfila? La que va davant de vosaltres, la d'Àneu, temps. Passeig. Carrer Major i Passeig. No vas mal. Prado. No, Prado l'última. No anaves mal antes. Carrer Major i Passeig. No, a veure, la 18 és la plaça Elíptica. Passeig Lluís Velda.
Eso es, correcto. Ben dit, ben dit. Jo ja la diu i la veu, no? Lluís Belda, efectivament. Atenció, pregunta. Qui que estàs teva, va dir. A la tira-li. En la final de truc, a quina comissió s'enfrontareu i es disputareu el tercer o el quart premi? Això és millor de noia, que ja és més. Vosaltres xuen les dones pa primer i segon. Ah. I xuen contra el mercat. I el juvenil, els xiquets, xuen també contra el mercat. Tenim dos finals, pa tercer i quart són els xiquets. Ah, pa tercer i quart són els xiquets? Sí, el juvenil. I les dones, pa medalla d'or, xuen contra la falla del mercat. I sempre és contra el mercat? No, cada... En guany sí. Ens ha tocat els dos. No, ens ha tocat. Ha sigut una casualitat. Que xuen els xiquets i les dones també? Sí, sí. Falla del mercat, efectivament, tenia així com a resposta correcta, si no ho ha de saber. La dona del president, suspia senyora presidenta, i la alta comissionada de dones en la falla. Aixina, que anem a la pregunta número 5, que diu: quina xiqueta de la vostra falla acompanyarà, amb la seva cor d'honor, a Clàudia Gasque, fallera major infantil de Gandia, en este exercici faller? La xiqueta? Ariadna Pio Benedicto. Caram, efectivament, eh? Efectivament. Esta xiqueta, ben templà, ben guapa, bonica foto, de Adriana, no, però Ariadna, Ariadna, la de Lilo. No, Adriana, Ariadna. Ariadna. Ariadna, bonico nom. Ariadna Apio Benedito. Molt bé, Ariadna. Pare de categoria, segur que sí, un pes molt fort. Pregunta número 6. A veure si coneixeu bé a la resta de la vostra comissió. Adiós. De què és reina Sheila González? Temps. Venga, a veure... De la... No, a veure... Aquesta... Poesia. Què? Poesia. De l'art. De què? No ho sé, jo és que jo no ho sé. Jo és que ells són inútils, eh? I les porto jo a elles, eh? Són inútils. No, perquè... Festa, no, la memòria. La memòria. La festa no és... Espera, a veure, arrepleguem... Jo, per ordre. Què dius, Quique? Festa, crec que... De la festa, sí senyor, correcte. Ben dit, ben dit, ben dit. Estava mirant l'ordre de arreplegar. Són 6. No és fàcil, no és fàcil. No és fàcil, eh? Posem a prova la vostra memòria, eh? Perquè ho saben, no ho han de saber, home, no ho han de saber. Ben, tot en cert, 6 per a Mosquit, 6 per a Cris Rei, així anirà la cosa, així hasta el final. Firmeu un empate? Sí. Ja no seguim? No, continuem. Ah, vale, vale. No, anem a la segona ronda i llavors després, va. Sí, el que jo... Per a gustos Volkswagen. Home, si vas a canviar de cotxe, tu fes el que vulguis. Però, escolta, com un cotxe alemà Volkswagen... Sí, val 4 quartos, però si tens que canviar-te-lo en el plan PIB i tot això, per exemple, et recomano el Polo. Tu has pujat a un Polo, últimament? Polo nou, és de categoria. Cotxe menudet, però en totes les prestacions d'un cotxe gran, inclús en seguretat. Mireu, porta un sistema de detecció de signes antifatiga. Impressionante. També frenat automàtic en cas d'emergència, control de velocitat de creuer adaptatiu. De veres, és un cotxot. El Volkswagen el podeu trobar a on? En Gandia Motors, que està en Gran Via, Castell de Bairén, número 30. Així que anem a les preguntes. Vinga, va, que així ja estem. Comencem per la falla del Grau. No és la del que esteu en el Grau, però és la falla del Mosquit, efectivament. Quin il·lustre faller ha sigut nomenat recentment fill il·lustre de Gandia? Pepe Lloreta Rassó. Bueno, José Lloreta Rassó. El pare. Efectivament. Pare, efectivament. Molt ben dit. Pep Lloret, pare, efectivament. Resposta correcta. Amigo, atenció a aquesta pregunta. Ai, mare. Des de Gandia cap a València va un tren. Va a... No, això no és un problema. No, però en sèrio. Quants trens ixen des de Gandia a València els dies laborals en hora punta? No sé si ho heu... Vaig a formular-ho d'una altra pregunta. Sí, és a dir, a les primeres hores del matí, vale? Cada hora, les primeres hores del matí, està a les 11. O sigui, quantitat, dius. 1, 2... Exactament. Quants? Quants? 3. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Partint de les 11, són 2. Hem ficat el tren molt per anar a València. Bien, efectivament. Sí. No era fàcil, eh? No. Dos cada hora a partir de les 11 del matí, però... La primera hora del matí, des de ben matinet, no sé, arrencaran a les 6 del matí o a les 5 del matí, 3 cada hora, efectivament, molt bé. Atenció, pregunta, per a la falla Sant Nicolau, Mosquit. Mira quina imatge més bonica.
Mira això, si és bonic, estàs a favor nostre. En quina important muntanya de la nostra comarca es troba enclavat el paratge natural Parpalló Borrell? Temps. Molt dur, bé. Home. En el seu centre d'interpretació, que és de visita obligada, per a tots a forencos, a forenca. Efectivament, paratge ens han trobat restes, com sabreu, del Paleolític Superior. Centre d'interpretació molt xulo i un paratge extraordinari, Parpalló Borrell. Quina imatge, quina vista més magnífica. Efectivament, molt bé, xicones, molt ben contestat, efectivament. Pregunta per a Cris Rey. Quina institució de la nostra comunitat autònoma premia l'ús del valencià en els llibrets de falla? Temps. Llibrets de falla. La Generalitat Valenciana. Efectivament, efectivament. Alta institució. Alta, alta. Alta institució. Això no és fàcil. Altra cosa, com estiga governada. Lo d'estrens, asseguro, molt fort, eh? Això era complicat. Lo d'estrens, ahir t'has guanyat el jornal, Noelia, efectivament. Sí, sí, m'ho va guanyar, sí. La Generalitat Valenciana, ben contestat, efectivament, per a Mosquit, diu: quin dia coneixem els guanyadors del concurs de curtmetratges fallers de 2015? Mare, ni idea, però clar, les xicones, com se ho saben... Curtmetratges, tu? 21 de febrer, si no m'enganyo. Portes el calendari... L'alta delegada de comunicació de la falla del Mosquit. 21 de febrer, efectivament, sí que ho recordava, sí, efectivament. I com va quedar Delirium? Quedarà bé. Hi ha massa bons. 21 de febrer. Sí, eh? Està competida la cosa. Bueno, ja veurem, ja veurem. Es pot somiar. Sempre, efectivament. Sempre es pot somiar. 21 de febrer es coneixen els guanyadors del concurs de curtmetratges d'enguany. Pregunta per a Cris Rey. Quin dia... Mira, anem de presentacions oficials, de dates especials per a les falles d'enguany. Quin dia es presenta oficialment l'edició d'enguany de Foc i Flama? Temps. El 6 de febrer. Sí, senyor. Sí, senyor. No, no, i molt ben acertat. 6 de febrer, efectivament, es presenta l'edició sempre molt esperada del Foc i Flama, l'edició d'enguany de Foc i Flama. Molt bé, Sant Nicolau Mosquit. Piles, tavernes i xeraco. Tenim en la comarca de l'Safor tres torres de guaita. Les antigues torres de guaita que ens definien en temps dels berberiscos. Queden en peu aquestes tres, però de quina d'elles es pot visitar l'interior i pujar fins a dalt? Temps. Penseu-ho bé, debateu ahir... La de Piles. L'han renovat. Jo crec que la de Piles, sí. Creieu que la de Piles? A mi, xeraco també està prou bé, però Piles... Piles. És la de Piles, efectivament, la que es pot visitar. Ara costa molt ben conservada, però no es pot visitar. No es visita, trencada, efectivament. Home, i la de tavernes també, però estan en la muntanya. És la de Piles, efectivament, la que es pot visitar i pujar fins a dalt. Molt bé. Anem a veure aquesta imatge. Quin riu estem veient si anem a passejar per la via verda del racó del Duc? Temps. És un poc, eh? De Sabaranda, que és Sabaranda. Si passegem per la via verda del racó del Duc... El Serpis. No, era complicada. Passa que a voltes ho compliquen també. Que se me va la olla, que no, bé, que és el Serpis. Saber on estava el racó del Duc. Però tanta aigua que no apareix. Havia verd el racó del Duc, el riu Serpis. N'hi ha tanta aigua. Ahí està apagadant. Sí, efectivament. Això ha de ser un any que la ploguda sigui grossa, segurament. Això és del 86. Baixava... Sí, collins, baixava... Un any d'auge, sí. Bueno, això va una meravella. 10 encerts Mosquit, 10 encerts Cris Rey. Ah, però a partir d'ara ja... Igual, de boniques les preguntes, si te facilites. Següent ronda, vinga, va. Estes ulleres que m'he fet, no me digues que no són xulis. Per a falles vaig anar jo, però a les mascletaes he fet un pinzell. A on? En Vision Audio. Estos amics meus de Vision Audio, clar que sí. Ulleres d'estes, estes són Guess. De categoria, bueno, n'hi ha Guess, Ray-Ban, Vogue, de Prada, de Gucci, che, tot és una meravella.
en descomptes de fins al 50% i una liquidació, a més, de lo que tenen en exposició. On estan els amics de Vision Audio? En Gandia, carrer Benissuai número 2, i en el Grau de Gandia, carrer de la Verge número 23. Arriba el moment de reconèixer el teu poble des de casa, també s'hi val a jugar. A veure si sabeu quin poble és. Live while you're young and follow the sun. Igual ja han reconegut alguna iniciació, algun racó, algun carrer, algun moment. Quin poble és, temps? Mosquit? Villalonga. Villalonga. Diu Paqui, no ho sé. Podria ser, podria ser. No, és correcte, hi ha rebot. Direm? No cal. No cal, no cal, esteu en rebot. El Miserat, pot ser? Noelia, està encertant les difícils, eh? Efectivament. El Miserat. Molt ben dit, molt ben dit. És que aquesta és la casa de Marciano. Què vamos a hacernos las maneras? Ah, aquí estava la casa de la... Jo estic al Miserat en el cartí. No, que jo vaig dir perquè no em veig de lluny. El pont... Jo sí que ho vaig dir. Però és la cosa del pont, està la casa d'un xic. Ah, el pont. El pont que preguntes al pont. Mariano, diuen. Jo, no passa res. Mariano, és Mariano que li diuen, no? Juan Carlos. Juan Carlos, que és el Miserat que vius allí. Un saludo. Efectivament, el Miserà és un altre poble... Que fort. No puc dir pistes, no digues pistes, Joaquín. Va. A veure, si així es fa amb vosaltres. Buà. Això és rotina. Ah, sí, baixeu les mans. Si no, és... Uncertainty. Count it out and weigh it up again. You can be sure you've reached the end, and still you don't feel to you now. You're beautiful. Quin poble és, temps? Ah. Mosquit! Rotoba. Rotoba. Ah! És Ròtova, és correcta la resposta. Ho sabíeu abans, eh? Sí, sí. Què heu reconegut de Ròtova? És que jo he vist la fatxaeta, aquesta que hi ha i morisca o no sé què serà això, bueno, jo dic... I aquesta m'ha sonat a mi molt. Molt bé, correcte, correcte, sí, sí. Ahir m'ha entrat. Molt bé, aquest tros de murada, efectivament, sí. Reconeixible, l'església, en fi, Ròtova, bé, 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 bé. Queda un tercer poble. Este el sabeu? Vamos, segur. Quin poble és, temps? Xeresa. És? Xeresa. Molt ben dit, sí senyor, efectivament. Xeresa, correcte. No deixa ni idea. No sabíeu? Què heu reconegut de Xeresa? Nosaltres hem fet moltes presentacions de la falla. I el tipus d'alumbrat, les faroles. Per l'enllumenat? Domingo? Molt bé. No, no, la cosa és agarrar un detall. No, no, correcte. La faixa roxa d'una casa que n'hi ha per allà també. Correcte, correcte. Coses que de veres, no? Moments que ens som familiars o llocs que ens són familiars. La cosa està apretada, sí, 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 està esta competició fallera entre la falla del Mosquit i Cris Rei en un pañuelo. Està la cosa ahí en todo lo alto. 11 per a Mosquit, 12 per a Cris Rei i ara, ara va a cavall i picaor per l'aire perquè anem a la final. Un soparet a la brasa no mos vindria bé.
De meravella, carn a la brasa, potser te fas un entrecot, que meravella, igual el xiquet dius, no, però la xiqueta una hamburgueseta o pollastret o això, també, clar que sí, Brasapan, on estan? En el centre comercial La Vital. Atenció a aquesta oferta que tenen, perquè si eres d'anar al cine de dilluns a divendres, tercer, el sopar, la beguda i el cine per 12,95. Impressionante. Si vas en menús, tenen el menú kits també. Menjar-se de qualitat i a la brasa, centre comercial La Vital, Brasapan. Les preguntes són per als dos equips genèriques i jo dic temps, pam, se vol apretar. Rafael Cofer, Guardamar o Montitxelvo? Guardeu ahir estos tres pobles, finalment. Rafael Cofer, Guardamar o Montitxelvo? En quin municipi de la comarca trobem la muntanya del Rabat i de Sant Miquel? Temps? Rafael Cofer. Rafael Cofer, és correcte. Molt ben dit. Cris Rey, Noelia, efectivament. Rafael Cofer, el Rabat i Sant Miquel. Bien, bien, bien. Mira, aquesta és la imatge, efectivament, del Rabat, l'anya del Rabat. La seva creueta. Estem en la final. Grandes momentos. Sí, sí. La mà. Anem a veure, va. Ah, molt bé. Dos noms hem de... Veig que sigui allò. Maria Clàudia. Pot ser Maria, pot ser Clàudia. Esta és una pregunta de... Paller Major Infantil de Gandia, temps? Clàudia. I què més? Gasque, efectivament, molt ben dit. Sí, molt bé. Sant Nicolau Mosquit, correcte. Clàudia, Gasque, correcte. Molt bé, xiques. Se celebra l'últim cap de setmana de... febrer. De tots els que se celebren en la nostra comarca, és l'últim dels nostres porrats. Quin temps. Uau, Mosquit. El de? No. Rotova. Rotova, sí, efectivament, sí. Sí, Sabrina, sí. Caram, a veure, no hi hagi cap problema muscular ni d'això, eh? Vull dir, és una cosa... Aguanten molt aquests botons. Ja portem uns mesos en ells i estan fets, saps, el Ferrer... S'hem pleiat a fons. Molt bé, tranquil·litat i calma. 13 Mosquit, 13 Cris Rey. Empate, esteu quedant molt bé. Calma, no tinguem un... empate. Molt bé. Porrat de Ròtova, de Sant Macià. Vesta. A veure, pot ser que siga 3.000, això, tinguem en el cap que la resposta podia ser, ara vos diré de què, 3.000, 1.000 o 100. Vull dir, 100, 1.000 o 3.000, però de què? Ah, no ho sé. L'Ajuntament de Benirredrà, el millor article de llibret, està dotat en quina quantitat té? 1.000. 1.000 euros, efectivament. 1.000 euros, ben contestat. Valla barriada, Cris Rey, efectivament. 1.000 euros. Foren 3.000, diries, caram, és molta pasta. 100 euros, home, venir darrere, és més de categoria, home, fem, ja que ho fem bé. 1.000 euros, home, 1.000 euros. L'Ajuntament de venir darrere, efectivament, que subvenciona el premi al millor article de llibret. A veure, aquesta opció no és res, vull dir, deixa-te que ser, a veure, vos donaré un, això sí, un marge de... De quant? De dos. És que té que ser poquet el marge. Una aproximació valdria. Uno o ninguno. Uno de errada, perquè és relativament fàcil, val? Uno de errada. Però de què? De què? Quants quilos en un marge de un d'errada? Quants quilos és una arroba valenciana? Temps. Cris Rey, quants? 5 i mig aproximadament. Quants? 12 i mig aproximadament. Mucho ahí, Quique, efectivament. Correcte. 12,78, 12 i mig, efectivament. Molt bé. 13 seria resposta correcta, però hem donat també 12 o 14. I és una roba. Pere Robes, la roba, això que s'ha mencionat molt, són mesures de pes que, efectivament, encara continuen en vigor, però cada volta menys, en el camp, sobretot. 12,78. És una arroba valenciana. Esta xicona moltes arrobes, pesa. No, això es fa per a les taronges, per a les garrofes, sí, però a una xica no se li diu quantes arrobes pesa mai en la vida. Pregunta. Això sí, quedaries més prima, més lleugera en arrobes, efectivament. Dividiríem per 12,78. A veure, Fideuà de Gandia, concurs de Fideuà de Gandia. La passada edició, els seus representants viatjaren a on? Temps. Mosquit, a on?
A la Xina. A la Xina. Caputxina, efectivament. A Pequín. A Pequín, efectivament, eh? La directiva i representants de la Fideuà de Gandia anaren allí. Bueno, i això queda de meravella. Els xinos estan com a locos en la Fideuà. Imagina't, si n'hi ha xinos, pues imagina't allí si de Fideuà se'n pot vendre. Sí, sí, molt bé, està de prestigiar, eh? Més fora de bromes, va ser un viatge cultural i d'intercanvi molt interessant i prestigiar la nostra Fideuà de Gandia. Ara he vist una... Això volia protestar-ho jo, vaig a dir-li això a Belino. Ara hi ha un potet, perdoneu que fas aquest interludio, però hi ha un potet que venen, que tu te fas la... igual que te fas la paella, te fas la Fideuà en casa, així n'ha tot fet. I així fica, Fideuà Mediterrània. Yeah. Belino, això tenim que arreglar. Fideuà de com? De Gandia tenen que posar, home. No sé de quins són, si són de la gallina blanca o de la... Però què posen de Gandia, home, per l'amor de Déu. Això ho tenia jo ahir, tenia la goteta per a Belino, això ho tenim que arreglar-ho. A veure, pregunta. Com la faig? Esta, a veure, és una... Parlem d'una germandat de Setmana Santa de Gandia, una germandat de Setmana Santa de Gandia, que sobre les seues andes té una particularitat. Porta persones reals. Quina tens? Caram, mosquit, vaya a l'apretar. Quina és? La de l'última cena. La última... És la de l'última cena, vale? Sí, vinga, va, el Sant Sopar, sí, efectivament, Sant Sopar, l'última cena, Sant Sopar, Sant Sopar, Santa Cena, efectivament, eh? Sant Sopar, i és vivent, així està, mira, eixa no efectivament, sabia, una imatge representativa, eh? Caram, la Santa Cena, el Sant Sopar vivent, a veure, que me queden tres, ojo, que està, ui, la cosa, és que esteu fet unes fieres, 15 mosquit, 15 Cris Rei. Queden tres preguntes. Ah, no hi ha empate. Bueno, pot haver empate si alguna falleu o el que sigui. Pot haver empate, pot haver empate. Pot haver empate. Esta, te juro que jo no la coneixia, però m'han dit que està molt bé, la cançoneta. La cançoneta que es va popularitzar, va ser un cantant de Gandia, ell, de Gandia, l'any 2002, una cançó anomenada Twingo Morao. Qui? Mosquit. Twingo Morao. De qui? De qui? De qui? De qui? Sí o no? Sí o no? Rebot, Twingo Morao és de... Juan Benito. Juan Benito. Sí, Domingo, correcte. Està allà el nostre. Per això ho saben. Està allà el nostre. Per això ho saben, perquè Juan Benito no sé ni qui és. I quina cançó era? A veure, canteu-la. No, no, no. El Twingo Morao, te la saps? És el títol perquè la meva dona sempre la té guardada allí, però sé que... El Juan Benito... Vos canteu algú que ho sabeu. No, no, Senyor Benito, si està vostè escoltant o algú de la seva família, en fi, tot el carinyo, li dediquem el Twingo Morao, és la cançó, com se diu. I de que va d'un Twingo que era Morao, imagina, clar. No l'has escoltat mai. Sí, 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 tu has dit, has tocat, clar, no? Era cançó de la Falla. També són d'allí, de la Falla Cris Rei. Molt bé, Twingo Morao, ¿hi has sentit mai parlar? Pues mira, nunca te acordarás. Ah, míralo. Sí, sí. Ah, un xicó molt templat, este Juan. Sí, sí. És que en la nostra falla n'hi ha xicós molt templats. Templat, sí, sí, sí. No, no, no. Però ja fa temps, això, eh? També un germà. Està el xicot estupendo, per fer un cortometraje, no, xicones? Faríem un cortometraje. De prota, de prota. Molt bé, molt bé. Escolta, no, però pensava que al ser del títol Twingo Morao, pensava que era una cosa així, a més de cachondeo, més del tractor amarillo, així. No, no. Ah, no, Twingo Morao, però, saps? Collins. Muy bien, muy bien. A veure, mos queden dos preguntes, diu... A veure... Mans fora? No, no, sí, ja les tenim. Parlem de les representacions teatrals del Ligorio Ferrer. Se celebren quin dia temps? Qui rei? És divendres. És divendres, sí senyor, ben dit. Sabíeu? Home, a voltes va, a voltes no va, no, això no és un intermitent. Ai, ja hem perdut! No, queda l'última pregunta. Queda l'última pregunta. És la que decidís. Actualment, la Mancomunitat de Municipis de la Safor està formada per quants municipis tenen? Mireu, veus que no va. 31. 31. Ni uno més ni uno menos, efectivament. 31. Eixa també la sabíem nosaltres. Brrr, caram, quina competició. Escolta, que m'emociona i tot. És que m'agarra com cosa. Estàs així patint, tenen, patint, no? Però disfrutant-ho. Molt bé, molt bé. Quanta emoció. Caram, pega't una espenta en el tram final, efectivament. La falla Cris Rei, 18. La falla Mosquit, 15. Heu guanyat els dos perquè ho heu fet. No, no, ho heu fet de manera. Doneu-se un aplaudiment tot perquè ho heu fet. De categoria. Molt ben fet.
De veres, una edició del concurs estupenda. Ara mos plantem quatre besos, mos fem fotos pel Twitter i el que faça falta, en permís de la senyora responsable de comunicació, mos fem allí tot el tema. Però ara regalets. Vinga, va, tira-li. A tres. Pa que l'hotel Bairén. Molt bé, un altre. Som nosaltres? Sí. Tu. De 7. Deu paquets amb 10 coques de dacsa, ja és una bona festa d'aquest carrer que feu ahir en la Falla Quirrei. Molt bé. De Valdés, fet en Xeraco, en la Safor. Bones coquetes. Xicones, del mosquit. B5. B5. Que és una glòria, te quedes després, una meravella. Quirrei. E2. Aneu a l'Heroi Merlin, 20 euros de xeque regal. La reformeta, el que vulgueu fer, us hem d'esperar a la casa, calefacció, no ho sé, que, home, per 20 euros el que entre. Més. C5. Quirrei, Quirrei. Sí, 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 és Quirrei. És correcte, és correcte. Què has dit? Una altra volta, C5. C5. I vint són 40, no? Ja. I ahir és una bona compreta, eh? L'Heroi Merlin. La pintureta amb el casal. Gràcies als comerços que mos tiren una maneta així en el programa. Sant Nicolau Mosquit. F7. Escolta, això tots els anys hauríem de fer-nos una, eh? Val un dineret, eh? I estupenda, vista. Mi clínica dental. Chris Rey. G1. Dineret de televisió en àudio, ja ho heu vist, de les bones, eh? Una altra. G4. Que neteja, si estem tan blanquetes, escolta, que meravella. Todos limpios. Sant Nicolau. A1. Isabel Melis, indumentària valenciana, una faixeta per home. Chris Rey. C4. Obre algun espai, no, això, toqueu, eh? Molt bé. L'Hotel Bairén allí és un espai de categoria. Sí, un altre. D3. Ara ja no us enfadem. Ara ja tots podeu anar a l'espai, que deu un dia i fem allí marxa. Mosquit. Mosquit, ah, bueno. Pues anem al 6. E6. E6. Amb filla de fallera, d'Isabel Melis. És que són falleres. Ai, es nota, i això Isabel Melis ho agraeix també. I nosaltres a ella. Chris Rey. B2. Veieu ahir a Blanc i Blau, del grup de Glòria Matxe, que quedem a sopar. I mira, de vegades se n'aneu. I este és l'últim. De vosaltres? Sí. Pot dir tu, va. C2. C2. Estem a sopar. Molt bé. Que bon cabal. Que bon cabal. Que bon cabal. Això me'l podíeu passar. Un regalet per a Sant Nicolau Mosquit. Ara, nosaltres l'últim ja, pues... Una bona mare, va. B7. Bueno,
Mira, en Turauto, els amics de Turauto, una revisió pre-ITV. Es toca ara a la falla, che, algú té que fer-se d'això, que passa per allí per Turauto, que ho té pagat. Podem canviar-la. Sabrina, Mara i Paqui, molts besos per a la falla de Sant Nicolau Mosquit. Gràcies, igualment. Res, un plaer, que passeu molt bé, que tingueu molt bones falles, que quedeu molt bé, segur que ho passareu de meravella, de meravella. Domingo, Noelia i Quique. Si hi ha un que aplaudís molt allí i tal, igual tenim algun amic allí fent, com se diu l'obra, com? Trencadís. De Pere Huerta. De Pere Huerta, molt bé. És de la falla? És un amic que mos ajuda, és un gran director i una gran persona. I ha escrit l'obra. I ha escrit l'obra, és d'ell. És còmica, és així. Té de tot. Té de tot. És tragicomèdia. Ui, és tragicomèdia, anem a disfrutar del teatre. Que no sé si eixirà bé, però queda molt bé dir-ho. Eixirà de meravella. Teatre aficionat, moltes de les coses que fan també en Gandia les comissions falleres. Domingo, Noelia, Quique, molts besos. Un autèntic plaer. La setmana que ve més. Passem de categoria, sí, i tu què saps? L'aplaudiment per a estos xicons i xicones que ho han fet molt bé. Estupendo! Gràcies per vindre, xiquets. Adéu! ¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23.